Bon dia, somiatruites. Mireu quin lloc més fantàstic per dormir. Absolutament sols tota la nit. Tampoc ha passat cap cotxe, evidentment. De fet, el primer cotxe ha passat a les 8:30 del matí. Ara estem acabant de decidir què fem. Anem una mica tard. Ens costa posar-nos en marxa, decidir on anem. Hem fet 4 rutes en mitja hora, però sembla que ara ja ho tenim clar. Anirem cap a Castellbò, continuarem la carretera i després, en teoria anem al bosc de Gerdar. Ja veurem si arribem o no, o haureu d'esperar a veure el vídeo per veure on passem finalment el dia. Faig una volteta per aquesta àrea. No és una àrea, és un parc, és un mirador amb taules de pícnic i unes vistes espectacular. Fins ara. Estem aparcats al costat de la carretera. Hi ha zona marcada de pàrquing, però realment molt poc trànsit. El municipi de Montferrer i Castellbò engloba diferents nuclis de població. El poble de Turbiàs és un d'ells. El mirador està situat a la carretera que porta cap a les pistes de Sant Joan de l'Erm i unes vistes espectaculars. La vila de Castellbò, que el 2019 tenia 82 habitants, es troba en un lloc engorjat a 802 metres d'altitud, entre el Serrat de la Borda i els estreps de Roca Redona. L'església de Santa Maria de Castellbò és una antiga col·legiata. Es tracta d'una església de grans proporcions, d'una sola nau i 3 absis a la capçalera. Hi conflueixen estil romànic i gòtic. Malauradament, estava tancada. Les cases antigues encara mantenen l'entramat de fusta. Arribat a dalt del castell, del que queda de castell, no hi ha res. Segurament, com Aristot, les pedres es van fer servir per construir cases del poble. Uau!
la col·legiata allà darrere. Efectivament, del castell en queda ben poc. Tot just restes d'una estructura que devia ser de grans proporcions. Està documentat des de l'any 998. Ens dirigim al bosc del Gerdar, un abetar a la vora del port de la Bonaigua, dins de la zona perifèrica del Parc Nacional d'Aigües Tortes i Estany de Sant Maurici. Estem al bosc del Gerdar. Hi ha una caminata d'una hora i quart. Seguim aquestes fites de color groc fins a una cascada, però no tinc clar que fem tot el camí perquè a voltes sembla que s'estigui tancant el dia. Ja veurem. Samirritas, m'ha hagut de fer una parada tècnica perquè això costa molt. A veure, hem enganxat una pujada bastant persistent i a ple sol, i a mi m'ha matat. Us dic que ara anem a menjar una miqueta, agafar forces i continuar, però ja aviso, no sé si arribarem a la cascada. Segur que sí. Ai. Sí? No estem tan iaios, hòstia. Ai, la brossa, la bossa per la brossa. Això sempre. I el més bo és que hi ha una carretera. Calla, calla, no digui res. Que igual arriba fins a la cascada, la mare d'Antano. Bueno, però això és molt, molt, molt xulo. Hem trobat un refugi. I dinarem per aquí i tornarem perquè jo no em veig amb cor de fer tot el camí de tornada. D'arribar sí, però de tornar després ja... Si et quedes allà... Ja ho sé. Grava-ho, grava-ho, que plou. Comença a ploure! Ja hem fet bé de tornar. O de quedar-nos, o potser hem fet malament d'allunyar-nos del refugi. Bueno, deixem de gravar, però això és preciós, val la pena venir. Potser amb més bon temps,
agafar-ho amb calma, arribar a vestir i tornar tranquil·lament. Hem fet el que hem pogut i prefereixo fer això jo i quedar-me bé que no baldada. I cada vegada estava més tapat. Sí, cada cop s'està posant més. I ens han caigut, ens cauen 4 gotes, que esperem que siguin 8 màxim. O sigui que ja tornaré a gravar quan arribem a la pelotilla. Estava dient que ens ha anat d'un pèl quan hem arribat a l'auto. Ha començat a ploure una miqueta fort. Xàfec. Sí, un xàfec, hem pogut. Ens hem mullat molt, molt, molt poquet. I ara estem anant al càmping Les Contioles, a Nieta Cardós, que tenim uns amics allà i aprofitarem per passar la nit, dutxant-se amb molta aigua, canviar aigua i tot això. I, bueno, ja us explicarem. Fins ara! Ens vam quedar amb les ganes de veure les cascades del bosc d'en Gerdard i haurem de tornar-hi, perquè ara ja sabem que hi ha un camí molt més curt. I la propera setmana podreu veure la nostra passejada per la vall del Cardós. Recordeu, si us ha agradat, deixeu un like i un comentari. Fins aviat!